tots i totes per haver vingut avui a la convocatòria. El que hem fet és, tal com marca l'article 31 dels Estatuts, presentar 1.114 signatures, moltes més de les que són necessàries per tal que Esquerra Republicana de Catalunya convoqui un referèndum sobre el model de finançament entre tota la seva militància una vegada es conegui la proposta definitiva per part del govern espanyol. Des d'Esquerra Independentista estem absolutament convençuts que aquesta proposta de referèndum sobre finançament és una oportunitat d'or que té Esquerra Republicana per reforçar-se de cara a les properes eleccions al Parlament Europeu. Així ens hi podrem presentar amb tot el partit unit, amb una mostra de fermesa i podrem rebutjar entre tota la militància d'Esquerra aquesta proposta de rebaixes, aquesta misèria de finançament que està proposant el govern espanyol, que de cap manera dona solucions a les necessitats que avui té Catalunya. Quan Catalunya pateix un espoli fiscal de més de 22.000 milions d'euros, és hora de dir prou i de defensar el concert econòmic i d'exigir la independència política. Penseu que està obligada la direcció ara a fer la convocatòria d'aquest referèndum intern? És evident que els estatuts del partit obliguen a tots els militants amb drets i deures i obliguen evidentment a tots els òrgans del partit. Per tant, els estatuts és l'òrgan i el text rector del conjunt de l'organització i no se li passa pel cap que algú pugui complir-los. Hi ha alguna normativa específica per al sistema de recollida de signatures o no? No. L'article 30 dels estatuts no hi ha hagut un reglament que el desenvolupi, com la majoria d'articles dels estatuts, i per tant el que es dona és el marge perquè es puguin presentar com es considera oportunes. De fet, hi ha altres moments en què s'han presentat signatures per convocar, per exemple, assemblees territorials, l'última al Camp de Tarragona per ratificar la llista de les eleccions espanyoles, i es va fer un procediment exactament com el que nosaltres hem utilitzat, és a dir, recollir les signatures, presentant-les, i la mateixa Comissió de Garanties va emetre un informe dient que evidentment això s'havia de fer. Heu contactat amb la direcció del partit abans d'entregar les signatures per parlar-ne? Nosaltres vam parlar amb la direcció ja abans d'aquest últim, no, el penúltim Consell Nacional, és on se'ns va dir que de mutu propi no pensaven convocar el referèndum i per tant ho hem fet a través d'aquest altre procediment que marquen els estatuts, i a partir d'aquí nosaltres estem evidentment oberts a parlar amb la direcció sobre com portar a terme aquest referèndum de forma que afavoreixi al màxim possible a Esquerra Republicana. Acceptaria un procediment que fos no amb urna, no amb el sistema clàssic, sinó amb sistemes lligats a les noves tecnologies? És que si vam escollir el president i el secretari general amb urna és perquè és el sistema que assegura una major participació, que assegura poder comprovar la identitat de totes les persones que voten, i és el sistema que evidentment més segur, i per això es va utilitzar en l'elecció del president i secretari general. I per tant el que hem de promoure és un sistema que no generi cap tipus de dubte, que no generi cap tipus de situació que en el seu moment pugui generar algun tipus de dubte. Per tant, la direcció del partit ja ha apuntat un possible error de forma per un eventual rebuig de la vostra petició. Què heu dit vosaltres això? Bé, em sembla que només ho han apuntat perquè és evident que els estatuts del partit són claríssims, no hi ha altra interpretació que aquesta. De fet, aquests estatuts els van fer ells, per tant aquest article el va fer la pròpia direcció actual del partit, i per tant una vegada hi ha 1.114 militants d'Esquerra que expressen una voluntat tan clara com la que avui s'expressa aquí, que és la que es convoqui un referèndum intern, evidentment el que pertoca és procedir a que això es faci, i a més és que entenem que s'ha de fer pensant en que això ha d'afavorir l'organització. Tots vam estar molt contents quan vam escollir el president i el secretari general d'aquell procés intern, del fet de mostrar a la societat catalana el que és la democràcia participativa, el que és un procés d'aprofundiment democràtic com el que estava fent Esquerra Republicana, i per tant ara tenim l'oportunitat de tornar-ho a repetir en un tema molt sensible, en un tema que és part dels comentaris de les tertúlies de la gent, i que Esquerra Republicana, sense política de despatxos ni de vestidors, faci un debat públic, tranquil, i finalment la militància es pronunciï, estic segur que això és aquesta altra manera de fer política que farà que la ciutadania surti de l'abstenció i torni a votar els partits polítics. A Catalunya, si algun problema tenim en aquest moment, és una altíssima abstenció
fruit de la desconfiança, de l'allunyament de la ciutadania respecte a la política. Per tant, tot el que sigui transparència, tot el que sigui apropar aquesta política a la ciutadania, tot això reforçarà el partit que s'atreveixi de forma desacomplexada a portar-ho a la pràctica, i aquí tenim una oportunitat d'or. Esteu satisfets amb el procés d'actualització del pacte d'entesa que vosaltres havíeu promogut molt en la Conferència Nacional, al Congrés, el resultat final que avui s'ha lliurat al president de la Generalitat? Satisfà? La veritat és que no ha inclòs un dels punts fonamentals que nosaltres reclamàvem, que és precisament la reducció de l'espoli fiscal i anar cap a un model de finançament vinculat al concert econòmic, i d'això no se n'ha parlat, això ha quedat totalment exclòs d'aquesta actualització, quan és el tema més candent. És a dir, que per si s'havia de fer per alguna cosa precisament és per aquesta qüestió, i per tant veurem com es concreten tots aquests traspassos, no? Que es diu que volen que es realitzin abans d'acabar l'any, però l'aspecte central per nosaltres és i era el model de finançament. Molt bé.